Continuem en el ple. Ho fem en el punt número 17, en aquest cas és l'expedient 11038-95N, proposició de compromís, protecció de la cabanya de Romeu i l'activació del pla de gestió del paratge de la muntanya de Romeu. Endavant, Quico. Bé, ho faré ràpid. Arran de la moció que va presentar en l'anterior ple el representant de Vox, que fins i tot va fer una al·lusió a la declaració de Vic, nosaltres l'anomenem la caseta de Romeu, cabanya de Romeu, és igual. D'allò, el més important, a banda de la pròpia caseta, que és una zona que visite amb molta freqüència, és el propi entorn, no? Però, clar, aquest entorn, que a més de tindre un valor natural, té un valor simbòlic, perquè Romeu està considerat històricament un heroi de la guerra del francès i, per tant, diríem que suposa per als... Bueno, està així, de fet. No, és Romeu, sí? Veus, Romeu? Xabret, Romeu. I allà al fons tenim les armes de Romeu, algunes insígnies, tenim la casa de Romeu, que necessita una actuació urgent i una intervenció per al seu ús com a espai, però jo crec que és molt interessant que plantejares aquella proposta, però després no sé per què la proposta va anar cap a darrere, perquè, clar, quan ho declara un Vic o una figura de protecció, com hem vist en el cas del Fornalt o en qualsevol... Clar, això imposa, suposa una sèrie de limitacions a les activitats que suposadament alguns, gavatxos, per cert, també, com en el cas de Romeu, gavatxos, francesos, ho dic en pla de broma, perquè, evidentment, jo no sé si haguera sigut un afrancesat en l'època de Romeu, però, en qualsevol cas, deixant aquestes disquisicions, nosaltres considerem que, efectivament, la casa i el seu entorn necessiten una protecció i una rehabilitació. I, per altra banda, amb l'aprovació del paratge natural municipal hi havia, això implica la pròpia llei, el propi procediment, que constituir un consell, que ja es va constituir, i la redacció d'un pla de gestió, que adopta tot tipus de mesures de caràcter de conservació, de forestació, de senyalització, educatives, perquè nosaltres tot el tema educatiu el tenim molt vinculat a les marjals, però no en tenim. Tenim la zona de les escales, que per diferents raons no està en ús, on se celebraven aquest tipus d'activitats educatives, i hauríem de procurar que Romeu també fora, per el seu valor, sobretot natural, i en segon lloc simbòlic, utilitzar-los més per a aquesta educació en la sensibilitat, tant que parlem de desenvolupament sostenible, dels objectius de desenvolupament sostenible, que ens estan portant a la instal·lació de plaques fotovoltaiques, en fi, de tot això que suposa aquesta nova conjuntura, o si voleu ja canvi de paradigma polític molt vinculat a l'emergència climàtica. Això no és cap broma i això s'implementa a nivell local. No podem pensar en el canvi climàtic i que siguin uns altres els que s'encarreguen de preservar i nosaltres així. Jo ja li vaig proposar en aquella sessió que aprofitara per a demanar la declaració i nosaltres hem agafat el relleu i exigir la rehabilitació de la cabanya de Romeu, la seva posada en valor, la declaració d'esta peça com a bé d'interès cultural per tal de poder iniciar accions que contemplen itineraris, perquè evidentment això demana una sèrie d'intervencions, demanar l'aprovació i activació immediata del pla de gestió del paratge que assegure la protecció de l'espai i articula els mecanismes necessaris per fer-ne un seguiment periòdic, instar a la convocatòria periòdica més freqüent del Consell Assessor del Paratge Natural del Romeu, del qual nosaltres vam ser exclosos. Estic convençut que si estiguérem dins, la dinàmica seria diferent, molt diferent, perquè és un Consell que no sé quin és el ritme, però per la informació que tinc, poques vegades s'ha reunit
i poques accions ha fet, i una d'elles és el pla de gestió, que és necessari, a més és obligatori per a... I per tant això ho traslladem a tots els organismes que puguen estar implicats, entre altres l'Ajuntament. Gràcies. Gràcies, Quico. Intervencions en primer torn. Adelante, Alejandro. Buenas tardes a todos. La verdad me estaba saliendo hasta la sonrisa cuando estabas aquí interviniendo, hablando tú sobre tu moción, sobre lo que te importa la cabaña de Romeu. Me imagino que te importará tanto que desde que se aprobó la moción, estando en el equipo de gobierno, ¿cuál de todas las propuestas que se aprobó habéis realizado? ¿La de ubicarla en plataformas GPS? ¿La de limpiar las sendas? ¿O la de poner la señalización para acudir a la cabaña de Romeu? ¿Cuál de todas? ¿Todas? Súper bien señalizado. Sí, yo he ido, sí. Si yo me saqué las fotos, está perfectamente señalizado. Y se ve también, vamos, a primera vista. Por eso se aprobó en la moción. Pero ya te digo, eso es lo que a ti te importa. Lo que a ti te importa, que desde que se aprobó no has hecho absolutamente nada. Únicamente que se te encendió la bombilla, estoy hablando, Kiko, luego ya me contestas. Únicamente que se te encendió la bombillita cuando salí con este tema, decir, ostras, a ver, la Farge, si yo contra la Farge tengo un tema así delicado, digamos, por decirlo de alguna manera, dice, a ver, ostras, pues mira, sería un buen modo de fastidiar a la Farge. Y entonces, ahora vienes con esto. Pero por favor, es decir, no seamos tan deleznables de utilizar una BIC para motivos personales. Porque es que eso ya roza la indecencia. Utilizar la política para estos asuntos lo veo ya de muy bajo nivel. Entonces, que vengas aquí, me repito, dando importancia a Romeu, que si las armas, que si tal. Pero sí, ¿cuántos años lleva allí la cabaña de Romeu y no has hecho nada? Que llevas 8 años y más, y no se ha hecho nada. Prácticamente lo único que se hizo fue, en su época, la reforma ya está. Luego ya la habéis dejado olvidada. Y ahora te viene la iluminación, la gracia divina. Pues hombre, por favor, me remito a los hechos. Desde que se aprobó mi moción, por favor, explícame qué es lo que se ha hecho de la moción, si tanto te importa la cabaña. Estás en el equipo de gobierno y tú dictaminas igual que ellos y que todos. Al final son consensos. Salió aprobada por mayoría. Con lo cual, no sé, si tanto te importa, di lo que habéis hecho. Dilo. Únicamente te pido eso. Como te importa tanto, dime qué es lo que se ha hecho de la moción que nosotros presentamos y se aprobó por unanimidad. Y con eso demostrarás lo que te importa la cabaña de Romeu. Deberes. El primer turno, claro que sí. Una pregunta, ¿queréis que vayamos pidiendo pizzas? Lo digo de todo corazón. No pedimos nada, ¿no? Si son las 12, son las 12. Vale. Tiramos hacia adelante. Sí, bueno, a mí me da igual lo que pedir, pero nada, da igual. Adelante, Salva, va. Gracias. Bueno, no me voy a extender porque creo que no tiene más recorrido. Esto es lo mismo de siempre. Esto desde que Quico, con todo el cariño del mundo, tienen su objetivo, es lo que tiene. Luego haremos un debate pizza sí, pizza no, pero ahora... Vale. Como se suele decir, a río revuelto ganancia de pescadores. Si hace un mes se aprueba una moción de poder recuperar la casa de Romeu por unanimidad, como dice, es que me ha robado prácticamente el discurso, porque es que yo creo que la totalidad de los compañeros pensamos lo mismo. ¿Cuál es el debate? ¿Cuál es el objetivo de esta moción? Y bueno, me ha robado la exposición que quería hacer, entonces lo haré muy breve y no me repetiré. O sea,
no se pierde la ocasión que se pueda, la mínima oportunidad para demostrar que lo que tú quieres es cerrar la cantera de aquello, con sus consecuencias laborales, efectivamente, y bueno, pues ese es tu posicionamiento. Porque realmente, y queda claro, y lo acaba de demostrar el anterior compañero, no creo que realmente te interese la cabaña de Romeu, no. Lo que te interesa es cerrar la cantera. Sí, y además lo dices con pancarta, tú quieres cerrar la cantera a toda costa, con esas consecuencias. Y además, fíjate, y sin ánimo de, si te quieres enfadar, te enfadas, estás en tu plena libertad de exponer y decirme lo que te dé la gana. Si por mí fuera, yo les daría 40 años más de explotación. Ya. Que lo sepas. Ya sé que os... Pero bueno, tú piensas que no, tú quieres cerrarla y yo no quiero cerrarla. Respeta mi opinión y dime lo que quieras. Para que vaya por delante que si por mí fuera, les daría 40 años más. Y por eso no soy menor ecologista o menor protector. No, que no. Que no les cuenten milongas a la gente, que ya está bien. Más intervenciones en primer turno. Intervenciones en segundo turno. Bueno, vos dona respuesta, pasen directamente a segon torn. Adelante, Alejandro. Nada, ya que no sale a contestarme en el primer turno, te podría haber contestado luego, Kiko, pero veo que quieres mantener tu última palabra. Nada, al final y al cabo, yo lo que pienso que esto, como ya he dicho antes, no es una batalla Romeu-Lafarge. Para algunos sí, para mí desde luego que no. Para mí no. Es el comentario que tú has hecho antes de cuando me iba a sentar, que has dicho de que yo estaba a favor de Lafarge. Yo aquí lo único que te intento demostrar es que engañar al pueblo no, y menos a nosotros, porque ya nos conocemos, por lo menos 3 años nos conocemos. Entonces, a mí no me engañas. Tú sí que el real interés que tienes es el que estás demostrando, el que es cerrar Lafarge. Yo, sin embargo, no. Yo ahora no lucho por Lafarge, únicamente lucho por lo que tú estás presentando aquí y por que se te quite la careta al final y se vean tus verdaderas intenciones. Que no es, y vuelvo a repetir, la protección de la cabaña de Romeu, porque me vuelvo a reiterar. Dime qué es lo que se ha hecho por la cabaña de Romeu en todo el tiempo que llevas ahí y desde que yo presenté la moción, qué es lo que se ha hecho, porque lo que he pedido yo creo que tampoco tiene mucho coste económico. Ponerlo en posicionamientos GPS, el coste yo creo que es irrisorio si tiene algún coste. El tema de señalizarlo y el tema de limpiar las sendas, pues bueno, ahora mismo se acaban de quitar del Consell Agrari 330.000. Al fin y al cabo, yo creo que hay presupuesto, lo único que falta es intención. Si hay tanta intención de protegerla, de verdad, que se transmita con hechos, ya está. Adelante, Guille. Bueno, voy a intentar apaciguar, ¿no? Apaciguar los ánimos. Voy a ser breve, sobre todo voy a ser breve, que eso ya importa. Voy a centrarme en el tema del paraje, por supuesto. Evidentemente la moción trae dos historias, dos aspectos. El tema de la cabaña, caseta o lo que sea, que bueno, pues nos parece muy interesante que se estudie lo del BIC, pero voy a centrarme en lo del paraje y sobre todo en la gestión de la montaña. Quiero recordar que lo de la declaración de paraje natural municipal no es algo que nazca en esta legislatura. Ya se llevan década y media con este tema. Recuerdo que fue Esquerra Unida incluso en el año 2006 la que impulsó la declaración, luego se paralizó, luego se volvió al Pleno en el 17, se aprobó en este Pleno en el 17, se aprobó en el Consell en el 19. Sabemos que el TSJ lo ha paralizado, a pesar de que entendemos que es una sentencia que ya en su día nos parecía ilógica, pues porque entendíamos que los jueces primaban los intereses económicos de una empresa frente a los intereses de todos y de todas y a la protección de Romeu como uno de los, creo que lo ha comentado Kiko, como el principal pulmón verde y la zona boscosa mejor conservada de la comarca.
y creemos que es una cuestión que debería ser prioritaria tanto para la Consellería como, sobre todo, para el Ayuntamiento. Ese retraso en poner en marcha el documento de gestión. Por tanto, nos sumamos a esta moción y pedimos que el Ayuntamiento apruebe de una vez por todas ya el plan de gestión del paraje que permita una mejor defensa como decía, de ese pulmón verde y de esa zona boscosa, la mejor zona boscosa más y mejor conservada de nuestra comarca. Gracias. Gracias, Guille. ¿Más intervenciones en segundo turno? No. Bueno, parlo jo un segon. Molt breument, i per la part que me toca com a regidor de Medi Ambient, acceptar l'autocrítica. El Partit Socialista recolzarà esta moció en la seva totalitat, com no pot ser d'una altra forma. El Departament de Medi Ambient, esta legislatura, ha incorporat aspectes nous en els que no venia treballant anteriorment, particularment en l'àmbit energètic. La veritat és que hem treballat molt bé en el company Pepe Gil i en el Departament de Manteniment i hem avançat en molts aspectes. També estem treballant en empreses, donat que hem vist que gran part de l'impacte mediambiental que tenim, que té l'activitat de la nostra ciutat, ve precisament per la indústria, estem treballant en elles, en aquesta transició ecològica, però això no ens ha de fer oblidar que tenim aquests deures pendents i que, per tant, hem de continuar avançant. Així que, per part del Partit Socialista, la recolzarem. Bé, jo, a banda de portar molts anys en política i d'estimar-me molt esta ciutat, tot el territori, les marjals, les platges, les muntanyes, podria dir que me conec pam a pam tot el terme municipal. Vostès així han demostrat que no tenen ni idea ni d'on està la Casa de Romeu, ni d'on està el paratge natural, ni d'on està la Pedrera. Jo a la Pedrera no he fet ninguna referència. Vostè, mire, senyor Vila, quan l'altre dia va presentar la moció, el senyor Muniesa, molt al quite, li va dir, oye, quita, eso no puede ser, porque esto puede afectar a la montaña de la Fargue. I usted, que havia presentat en la part expositiva, que hauria d'estar protegida com a Vic, després ho va llevar. Vostè no va incloure en la part dispositiva el que havia dit en la part expositiva. Això sí que són interessos, això sí que són interessos privats. Els interessos privats són els interessos privats, perquè jo ni tinc un pi, ni una carrasca, ni una bassa, ni una casa en la muntanya de Romeu. Jo no tinc cap propietat en la muntanya de Romeu. Si no tinc cap propietat, entendran que el meu interès no pot ser personal, serà un interès general, un interès públic, un interès emparat per la llei. Defensar interessos perquè hi ha connexions, això sí és una altra cosa. Això sí que són interessos legítims, però són interessos privats. És molt diferent interès general que interès privat. Vostès defensen interessos privats d'una empresa que, per cert, ni se li ha passat per la imaginació a aquesta empresa arribar a la Casa de Romeu, perquè quan no saben on està la Casa de Romeu, és que és inimaginable que la cantera pugui arribar a la Casa de Romeu. La cantera té una concessió que se li va donar per part de la Conselleria una pròrroga per a continuar l'explotació durant moltíssims anys. I, evidentment, està dient la representant, diu, les cases que s'han hecho permiso contra las que caen voladuras sin avisar, como sabe el señor alcalde y sabe la Guardia Civil, voladuras sin avisar en casas habitadas en una zona donde las viviendas están totalmente legalizadas. Como sabrán aquí varios exconcejales de urbanismo desde siempre y la zona urbana. Entonces, hay una cosa que es el interés privat y una altra cosa que és l'interès públic. Defensar les muntanyes, defensar els boscos, és defensar l'interès de tots, inclús els de vostès.
I una altra cosa són els interessos particulars, que són legítims i que jo entenc que la gent defensa el dret a una explotació, el dret al treball, però així ningú està parlant ni de tancar la pedrera ni de tancar la fàbrica. Aquesta és la seva demagògia, perquè l'empresa està funcionant, l'empresa té material i té una pròrroga que li assegura l'explotació de la cantera durant molt de temps, a pesar d'haver comès una gravíssima infracció urbanística i ambiental, com s'ha demostrat i està ja absolutament reconegut judicialment. Perquè així llevar arbres i llevar terra no sembla que sigui la millor manera de contribuir al creixement sostenible i a tot allò que sempre se'ns ompli la boca, però a l'hora de prendre decisions mai és el moment de prendre aquestes decisions. Així les pedreres, estimats companys de corporació, s'han carregat tota la part sud del castell, amb el poblat ibèric, s'han carregat, evidentment, parts molt visibles d'una zona que, a més, perquè també els ho hauré d'explicar, actuen com a fre a la incursió dels aires gelats i estan provocant una disminució de la temperatura que no se produiria de no estar la cantera. Això està demostrat científicament. I, per tant, evidentment, jo crec que aquesta defensa a ultrança d'una empresa sí que està vinculada a interessos privats. La de la muntanya no. Quin interès té la muntanya que no siga que la gent vagi a passejar en bicicleta, a caminar, a respirar? És que d'on anem a respirar? Si no tenim els boscos que tenim més a prop, és una cosa ben evident. Això és el que anem a ensenyar als xiquets i a les xiquetes? La cantera porta des dels anys 50 i té encara corda per a una estona. I responent concretament a la pregunta del senyor Vila, que l'ha fet en diverses ocasions, sabem perfectament que no és la meva competència com a regidor d'urbanisme ni restituir, ni rehabilitar, ni senyalitzar aquesta muntanya. Li diré una cosa que és evident per a tot el món, i és que ha sigut el nostre coratge, la nostra valentia, la nostra insistència, la que ha possibilitat que aquesta muntanya siguera declarada paratge natural municipal. Evidentment, amb tots els informes favorables i rigorosos de totes les administracions. Una altra cosa és que un tribunal hagi decidit, per un defecte formal pràcticament, paralitzar, cosa que evidentment va suposar, evidentment el paratge està en vigor i va suposar un recurs que, com ha sigut en altres casos, esperem que prospere. Perquè si tots estem d'acord que hi hagi una protecció, si se va votar a favor de la protecció de la muntanya de Romeu, que era compatible amb el manteniment de la cantera, és que la cantera està funcionant. Mireu si el sobrepedra que l'han portat als espigons d'Almenara. Mireu si el sobrepedra. Als espigons d'Almenara han eixit camions i camions i camions a portar pedra de la muntanya de Romeu. No serà que alguns tenen una certa portenyitis? No serà que alguns no tenen sensibilitat per a aquestes qüestions que són d'ací, del poble d'ací dalt? No, si a tu no t'ho dic. A tu no t'ho dic. Però és que, perquè a més, tu tens... Manolo, no t'he dit a tu perquè tu no te fiques en aquestes coses perquè ja entens que és un tema que no va amb tu, excepte per el que afecta a la fàbrica. Però és que després hi ha gent que ve a demanar el vot als que estan perdent la seva muntanya al seu bosc. Clar, és que això és el que passa. Així hem demanat el pla de gestió, gràcies al grup socialista per acceptar aquesta proposta, el pla de gestió, i hem demanat una protecció per a aquesta, que estarà protegida pel mateix paratge natural. Però aquesta casa de Romeu, a la qual vaig molta sovint, que està senyalitzada, perquè és un camí, si ja heu anat alguna volta, és un camí que posa Casa de Romeu. I el camí, sabeu on acaba? Baix de la Casa de Romeu.
O sigui, no pots continuar caminant, te'l trobes la Casa Romeu, que és cert, i jo crec que he valorat la proposta que fes en el seu moment, que suposa, evidentment, la rehabilitació, i és un tema que haurà de resoldre els responsables de medi ambient. Jo no ho puc resoldre perquè no és ninguna competència meva. Comprens? Però no vos preocupeu, si el que vos preocupa és que pugui afectar, perquè si la cantera Cosme, si la cantera arribara a la Casa de Romeu, imagineu-vos el que suposaria això. És que desapareixeria la muntanya, desapareixeria, hi hauria un boquete que la temperatura de Terol pràcticament la compartiria. Això no pot ser. Fora de bromes, jo crec que, i poca broma també en les qüestions personals, perquè moltes voltes algun membre del seu partit, senyor Montesinos, fa alguns articles que fomenten, són incitacions a la violència i a l'odi. Així no n'hi ha temes personals. Comprèn? És interès general. I així, els que tenim una ideologia i els que tenen una altra ideologia, discrepem. Ahí és on discrepem. És ahí on discrepem. En si hem de protegir el medi ambient, si hem de protegir una cosa molt important, el patrimoni públic. El patrimoni públic. És que la muntanya és nostra, La muntanya és nostra. Del senyor Montesinos, del senyor Vila, del senyor López, del senyor Munissa i de tots nosaltres. La muntanya és nostra. I no tenim per què cedir-la perquè ja han cedit una part. I en aquesta part tenen un tall que no sé si arriba a Nova Zelanda. No. Ay, por favor, Alejandro. No entremos en este debate. Ya, vale. Que tú no eliminaste nada de tu moción anterior. Ese es el comentario. Vale, pues ya está. Ya se ha dado cuenta de que tú no eliminaste nada de tu moción. Era una crítica de Kiko en ese sentido. Pasamos directamente a la votación de este. Pasamos, por favor. Passamos a la votació d'este punt número 17. Passem a la votació d'aquest punt número 17. Expedient 110-38-95N. No n'hi ha hagut esmenes, així que directament passem a la votació del text en la seva concepció original. Vots en contra de la proposta de compromís. Iniciativa Porteña, Partit Popular, Ciudadanos, Vox i concejal no adscrito. 10 votos en contra. Abstencions. Vots a favor, Esquerra Unida, Partit Socialista i Compromís. 14 vots a favor, queda aprovada aquest punt número 17.